consisteix en introduir una pilota a dins d'una porteria. Però té certes peculiaritats. Per exemple, la pilota és una pilota tamany handbol, però que està llimada, està completament llimada amb unes llimes especials d'aigua i a més no està plena d'aire, sinó que està plena d'una solució salina, que el que fa és que sigui més densa que l'aigua i per tant tingui flotabilitat negativa. Això vol dir que si jo deixo la bola a la superfície, la pilota s'enfonsa cap al fons de la piscina. I les porteries són unes cistelles metàl·liques que estan subjectades al fons de la piscina. Hi ha 3 posicions d'aquest esport. Hi ha porter, defensa i atacant. De manera que als 6 jugadors, a l'aigua hi ha 2 porters, 2 defenses i 2 atacants. Al ser un joc que és completament subaquàtic, que es juga en piscines profundes, d'entre uns 3,5 i uns 5 metres de profunditat. Al ser un joc així, això implica que si només tinguéssim un porter, aquest porter hi haurà un moment que hauria de necessitar respirar i deixaria la posició. Llavors, per aquest motiu, hi ha un segon porter, hi ha una segona persona per cada posició. Llavors, si tenim un porter que està baix a la porteria col·locat, l'altre porter està respirant a dalt, el que està a dalt baixa, el relleva i el que està a baix puja. I contínuament van fent això durant el partit, totes les posicions. Llavors, el porter ha de cobrir la porteria, el defensa ha de protegir el terra que està per sota del porter i l'atacant és el que s'encarrega una mica d'anar a robar pilotes, a barallar-se més amb la gent per recuperar-la. Això en defensa. Al moment en què tenim la pilota, tothom ataca cap endavant. I aquí hi ha molta tàctica, hi ha molta estratègia, perquè al ser un esport que es juga completament subaquàtic, la pilota no pot sortir de l'aigua, està prohibit, es considera falta, i al ser un esport de tant de contacte, perquè s'hi val pràcticament tot. Pots agafar, estivar, empantar, treure la pilota, empènyer, el que sigui, només el que té la pilota, que has de tenir una orientació espacial molt bona i pots ficar-te cap per avall, d'un costat, de l'altre, pots fer un passe endavant, endarrere, a l'esquerra, a la dreta, amunt o avall, que això no es veu en gairebé cap esport. I això implica que hagis d'estar pendent de totes les dimensions a l'hora de qualsevol acció. Si bé hem vist una evolució important en el nostre club, també l'hem vist en la resta del món. El rugby que es jugava fa 20 anys o 15 anys quan vam començar no té res a veure al rugby que es juga ara. També hi ha hagut molts equips nous, ara a Espanya fa molts anys érem 3 només, ara mateix som 5 en procés de 6 equips. I això creix lentament, però creix. El que necessitem és gent que vulgui venir, que vulgui jugar, que s'ho vulgui passar bé, i el que fa que sigui un esport tan maco al final és el companyerisme que es crea. Si bé al rugby normal de terra hi ha un tercer temps, el rugby subaquàtic és inclús jo crec que millor. Per tant, té marge per créixer, té aquest component d'interès, de curiositat per poder dir no hauria d'acabar-se, hauria de seguir.